Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, bon dia, sóc Quico Miralles, vaig néixer a Xavi en 1988, sóc politòleg i consultor i encara no sé ben bé per què m'han portat a aquest programa. Bé, Quico, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, jo crec que si no ho saps tu, malament, no? Perquè jo crec que, encara que sigues exactament de la meva quinta, tu tens moltes coses a contar. O sigui, a quina edat vas començar a clavar-te en jaleos? Jo, a veure, depèn del que consideres jaleo. És a dir, jo no sé, suposo que la teva audiència ho sabrà, però tu també eres un veterà de foros d'internet, no? Que estàvem parlant així, de off the record. I jo crec que aproximadament als... Bueno, jo a primer d'ESO i dos o tres, jo ja estava en distints foros d'internet i ja llegint Libertat Digital i coses d'aquestes un poc pel morbo. Libertat Digital en aquella època era underground, no era mainstream. Jo vaig començar a llegir Libertat Digital, la pàgina definitiva, alhora, que tenia 12 o 13 anys, i després em vaig clavar en diferents foros a partir, bueno, el xat de VilaWeb, vaig entrar en el xat de VilaWeb a l'escola, perquè era l'únic xat que estava en català, i a partir del xat de VilaWeb n'hi havia gent que vaig acabar als foros de llibertat.com, que aleshores eren com lo más de foros indepes i tal, i ahí, bàsicament, em vaig radicalitzar, no?, com els jihadistes que diuen que a través d'internet i tal qual, jo era, pues bueno, d'escola valencià, moderaet, família tal, més nacionalista, però no excessivament, i ahí em vaig radicalitzar i vaig acabar en militant, de fet, per gent que em va conèixer i convencer en els foros, o sigui, cuidar en els foros, que la gent que tinga fills, o l'equivalent, perquè sí que se te poden radicalitzar molt fàcil. Clar, Llibertat, allò era, diguem, el portal de l'esquerra independentista, que si no m'equivoco això desapareix a mitjans dels 2000, tu estàs parlant de principis del 2000. Sí, després va haver Llibertat.cat, que era una cosa ja... O sigui, Llibertat.com era un portal, jo crec, una miqueta més lliure del que va ser després. Després jo crec que era una cosa ja molt més de línia i era com més, ja era com més després de Poble Lliure i tot el rotllo, era una cosa com més de partit. En aquell moment era com una espècie de portal de notícies i foro que n'hi havia només penya, pues, molt indepet, diferent subperfil. Després va estar Racó Català, que va començar en aquella època, que era algo un poquet més obert, tampoc massa. Però allò era com més d'esquerra... comunista, anarcoide, no? El debat era més de qui era més comunista, qui era més anarcoide, qui era més socialdemòcrata, però poc més, vull dir, no... Que en certa manera també és... Esclar, estem parlant fa vora 20 anys d'això, menys de 20 anys diria jo, però és que clar, és que és la prehistòria pura i dura, o sigui, aquí li contes tu que el món, entre cometes... Primera que el món d'internet fora en els fòrums ja és prehistòria pura i dura, però és que aquí li contes que el debat fora qui és més anarquista, qui és més comunista i tal... com a mínim en el cas català és surrealista i en el cas valencià de Barja també. No, no, efectivament, però és que no n'hi havia. És que la cosa era justament perquè a l'escola que anava jo, que era el col·legi públic era avui, a Xàbia, era l'únic que tenia línia en valencià, en els ordinadors de l'escola, diguem, els pocs ordinadors que n'hi havia, VilaWeb estava les pàgines preferides d'inici. Entonces, lo típic de classe informàtica, entres fent el xorra i entrem al xat de VilaWeb perquè mos feia gràcia xatejar en català, és a dir, com, ho van començar tots com a cachondeo. I la meitat d'ahir després vam acabar en maulets o coses per l'estil, però comença molt com a cachondeo perquè també és el que hi havia. Vull dir, no és que tots forem d'inici ultra-pancatalanista, sinó més bé que vas un poquet a lo que n'hi ha i els recursos que n'hi ha al teu idioma eren els que eren i eren esta mena de foros. Vull dir, no hi havia res més, tampoc. No, no, és molt curiós. I, diguem, d'esta socialització, clar, o sigui, buscaves contingut en la teva llengua, acabes en la militància política. Sí, a més, és gent que havia conegut pels foros, vaig preguntar què es podia fer, nosaltres érem un grup d'amics fent una miqueta, pues, diguem, barrabassades pel poble, i barrabassades vull dir positives d'alguna pintar, alguna... n'hi havia un pai, pues, posades en contra, és a dir, militància de preescolar, i en un moment determinat diem, hòstia, si mos enganxen, qui mos defensarà? Som uns pringaos, anem a l'ESO. I dius, bueno, pues, si anem a una organització i paguem alguna cota, igual algú mos envia material i
mos defensen, i és una miqueta... I, bueno, i de pas, igual coneixem gent, no? I, però el camí és un poc este, no? Tu comences a nivell local, els que som, a més jo recordo, els meus amics, va haver una discussió sobre si érem indepes o republicans espanyols, que vam guanyar per un vot, per a que entengues una miqueta, deia, no, de, si volem ser una tribu urbana, en un poble de, bueno, 27.000, 28.000 habitants, Xavi ara, al moment tindria 20.000, però per l'estil. És com, bueno, som els alternatius del poble, què som, què tal, n'hi ha uns valors mínims compartits, estirem. I així no va ser. Vull dir, no sé, crec que la gent es fa unes idees molt romàntiques de com funcionen aquestes coses, però al final eres jove, tens ganes de fer coses i ben bé... A veure, encara estàvem en els estertors de la ruta del bacalao, és a dir, ja no hi havia discoteques bones, com per a que tu anares i pogués enganxar-te, era, vull dir, la basureta de Masia, Piràmide, no sé quantos, ja en un procés d'agonia, però tot el món era bacala. Absolutament tot el món era bacala, allà anava o en la jaqueta alfa, o en el cotxe tunejat, i la moto trucava, etc. Aleshores, diguem, tampoc tenies massa coses que una alternativa estètica. I a partir de l'alternativa estètica és normal que, si t'agrada un poquet el rock, o el rap, o altres coses, al final acabaves... dins del propi institut i en general constituint un poc d'alternativa, no? I una miqueta, jo crec que les dues coses s'encavalquen prou, no és que una vagi davant de l'altra, jo crec que les dues coincideixen prou. Llavors, diguem, teniu la protoassemblea, que eren els col·legues, la protoassemblea per un vot guanya l'independentisme al republicanisme espanyol. Un vot és que eren quatre, eh? tres contra agulla, sí, eh? Sí, però imagina. I acabeu amb Maulet, suposa que per... Sí, moneda a l'aire. I acabem a Maulets, i de fet el dia que anem a apuntar-nos a Maulets, que anem a la Mistelera de Dénia, que era el centre social que encara existeix, que és un centre social autogestionat, utilitzant instal·lacions antigues de tipus agrícola, que n'hi ha tot tipus de col·lectius allí, i aquest dia, per casualitat de la vida, n'hi havia una assemblea de la CPC, i van dir, ah, hòstia, xiquillos, vosaltres aneu a l'institut? Pues fem una xerrada la setmana que ve, i mos van enganxar també. I era perquè justament aquest dia... n'hi havia una reunió a la mateixa, o sigui, una hora després o alguna cosa, com ens havien convocat, i estàvem nosaltres, estàvem en una assemblea allí de joves que eren mig skinheads, mig puncarres i tal, i nosaltres i tal, i bueno, entre pitos i flautes vam acabar militant a nivell estudiantil, juvenil, tal, després pues, vas a encontres de joves, tal, pues tal, eres jove, coneixes xiques d'altres pobles, són com tu, jiji, jaja, vull dir, és una dinàmica de que té molt que veure l'expansió social, també. Més o menys, suposo que estarem parlant de 2003, no? Però... 2003, 2004, sí. Comenceu en l'institut, d'una banda ja has comentat el CPC, clar, així ja era el pas natural. La CPC, que era més... En aquell moment aquesta alternativa estel, sí. El salt natural, òbviament, era a la universitat, continuar en xa militància, i d'altra banda, tu continues, diguem, en Maulets, tant el que seria el col·lectiu local, com també, sí, a un moment, que series coordinador... Sí, a veure, érem una assemblea comarcal i... I, bueno, pues, era un nombre variable de gent, la gent més veterana era de Dénia, la gent que tenia més tirar de la Safor, i en aquell moment tu tenies, diguem, dos... La gent militant pura n'era poca, però sí que tenies un entorn bastant ric, que és el que explica una miqueta el moviment d'aquella època, que no és tant la gent que tu mobilitzes, o sigui, que tu tens en anava a dir en nòmina. Nòmina no, però vull dir, en cens, diguem, com que sí que tens un entorn més o menys obert i que traspua. I jo crec que això, si vols, entrem ara, és una de les coses que crec que s'ha perdut, és a dir, crec que hem acabat en nivells de militància com més purs o més tancats, però en aquell moment el tema és que això, tu per anar a Mani o per a muntar un acte o tal, tenies molta gent que estava en una zona més o menys gris, però simpatitzava amb tu, i feia, jo me recordo les primeres, jo quan vaig arribar a la universitat, a Tarongers, que tu també vas anar a Tarongers, no?, si no recordo malament, vull dir, nosaltres... abans de l'assemblea, vull dir, el CPC érem uns quants, però després nosaltres dinàvem en els típics punquis del campus, de raperos a tot tipus de gent, i a lo millor hem taula és de 30 o 40 persones. Això és el que t'explica una miqueta èxits electorals o tal, no la gent que és purament indepe o creu purament doctrinalment en tu, sinó gent que és més o menys gris, però que simpatitza, que entén que tu eres el foco de lo que significa ser alternatiu i ser canyero, i va on tu li marques, no? Però crec que és esta capilaritat la que explica moltes coses. De l'èxit del ací ja el CPC, perquè és, pel mig ja hi ha la fusió, d'això ja parlarem més endavant. Clar, en el cas de Maulets i paral·lelament també les assemblees de joves, també és, entenc que el model és el mateix, i estem parlant de l'etapa, jo crec que de major implicació de l'esquerra independentista en València, el PES valencià.
És a dir, jo crec que, sobretot el carrer independentista, jo crec que no té tant d'èxit propi com que cobreix un buit, i cobreix un buit que no n'hi ha... no existeix res organitzat. És a dir, en aquell moment, el que era el bloc estava a tres coses, que era... seguia Pere Mayor, Enric Morera, i era un partit... bueno, ben bé com és ara, al final del bloc, que són senyors major, professor de poble de 55 anys, però 20 anys menys, 40 i algo, que està lluny dels moviments socials en general i lluny de tal, perquè diuen, bueno, s'ha de contemporitzar l'empresariat i no sé què, no sé quant. Pel que siga, no? I al final el que sí que crec que té l'esquerra independentista en aquell moment és aquesta capacitat de tindre una poca gent que tira cap avant i el que dic jo, no? Aquesta capacitat capilar d'anar més allà, lo qual no vol dir que no suscitara debats, és a dir, els debats que teníem grossos eren gent de l'entorn, és a dir, assemblees de joves com la de Pego, nosaltres a Xàbia entorn teníem una altra, estaven estos de Dènia de que es diuen el Colomer, etc. Pues una tonteria que si fes una excursió a la muntanya per a sensibilitzar de que no s'ha fet una urbanització i posar una senyera dalt, sempre tens el sector dur que diu que n'hi ha que posar una estelada. I et dius que igual posem una senyera o no cal que poses bandera, perquè l'objectiu és que la gent vagi i tal, no? Sempre tens una penya més dura i una penya menys dura, no? I això t'explica realment si el teu èxit no és tant per ser independentista, sinó per qui, fer, ser qui fa l'acte i qui està, i de qui la gent confia. No, no ben bé pel que propugnes, sinó pel que demostres. I diguem que aplicant aquesta... bé, aplicant, suposo que vosaltres aniríeu aprenent per la marxa, però vaja, en definitiva arribeu a aquesta conclusió després d'una sèrie d'èxits, i el resultat d'això és també el que s'ha vist en algunes altres entrevistes, col·lectius com Benissa, o en el cas de la, del Comtat també hi ha molts municipis que tenien eixos, apareixien, no?, per ahir, col·lectius de joves, d'una vida orgànica potser un poc laxa, no?, més festius que no polítics, però que allà estaven. Sí, el cas de Benissa és, per exemple, paradigmàtic de, això, de gent que havia estat, alguns militants directament, altres no tant, però que estan en els contorns. I és entendre, és el que et dic, no? El que solia generar problemes és els debats de l'articulació entre el que és una organització vertical, un partit més clàssic, com li vulguis dir, o una lògica de moviment més basca. Però al final és un partit clàssic, és a dir, que envia directrius des de dalt i és capaç d'enviar ordres, i a canvi un altre model més de maranya, de que no té ben bé una organització central, que és una cosa com més un eixam, és un poquet més caòtic, però que al final és més capilar, no? Que arriba més lluny i que tu tens, és a dir, problemes que tenim nosaltres en l'organització, la relació amb una acció cultural, per exemple. Acció cultural, nosaltres, per exemple, en el casal Jaume I de Pedreguer, que és un altre cas d'èxit, entre moltes coses, del que era en aquell moment, ocupàvem el local que era, jo no sé si te'n recordaràs, que era com una discoteca, bueno, allò era l'hòstia, era una antiga discoteca i tal, i el casal Jaume I de Pedreguer tenia la particularitat, bueno, i crec que encara la té, que les empreses industrials de Pedreguer, i en particular el Rolser, li amollen una pastera de pasta cada any, perquè allí tu tens un rar avis d'estos de burgesia que es creu molt el tema nacionalista i que... pagaven, o sigui, bona part de facturació cultural que no eren subvencions venien de Pedreguer via les empreses. O sigui, inclús el tècnic era un treballador de Rolser en algun moment. Era una cosa molt pornogràfica per al que imaginem que és un empresari valencià a nivell filantròpic, no? I tu tenies un contacte, ells tenien una fàbrica a Vietnam i també el calendari al casal. Era una cosa molt surrealista. Però teníem molta relació amb ells i muntàvem els actes allí, i era natural que la gent d'acció cultural de la Marina Alta i nosaltres pues, érem el mateix. Pues, per a la gent, a lo millor, de Barcelona, de València, no sé quantos, existia una relació més problemàtica, probablement perquè en el seu entorn existia una relació més problemàtica. Però per a nosaltres era normal, era la gent del poble que coneixes, en la que tu saps de concert, i la que quan vas a una mà i qualsevol cosa està en tu. Aleshores, funciona més una empatia horitzontal. I és el que funciona, és a dir, jo no necessite, diguem, tindre un control orgànic sobre joves de Benissa o saber si són indepes o anarcos, perquè sé que són la gent en la que confia, ells sabran el que fan. I diguem, entre aquesta posició i una, dir, no, és que si no són nostres, ben bé no ens podem fiar perquè volem una organització cohesionada. Són dos punts de vista comprensibles. Jo i la meva gent estàvem en un extrem, diguem, no? Més flexible. I diguem, això és la història de pràcticament qualsevol organització, totes les tensions internes que hi ha. Sí, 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 sempre, i també n'hi ha altres problemes. En els anys el que fas és entendre més diferents punts de vista, perquè correspon, i jo crec que hi ha gent és distinta, és a dir, jo entenc que hi ha gent que tenia pues, això, certa intenció de consolidar un partit a l'ús, i que en aquell moment, que no existia compromís,
veien de forma molt embrionària que existia la possibilitat de consolidar un espai propi, que per a consolidar un espai propi, d'alguna manera, l'entorn o contorn que t'havies l'havies de tancar una mica, no? O sea, crec que més intuïtivament que clarament, este tema. I altres, com a mínim jo, pot ser per perfil d'edat o el que siga, no ho veiem tant en aquesta lògica com dir, bueno, tenim una maranya de gent, a veure què passa. El tema, per exemple, l'Aplec Arrels, que vam fer durant 5 anys a la Marina Alta, vam començar a Xàbia, els meus amics i jo, vam tindre des del principi l'ajut de la gent de Pego, de la gent d'Orba, de gent que havia estat en nosaltres, el tema d'antiurbanitzacions i plataforma de comarques del País Valencià. Nosaltres vam integrar el compromís pel territori, vam tindre problemes perquè Maulets i Esquerra Independent com a organització no volien tindre contacte amb compromís pel territori, vam organitzar arrels i tal, vam tindre problemes d'organització perquè ells volien que es fera un festival o un aplec que fora de l'Esquerra Independent i vam dir no, o sigui, a nivell de contingut el que vulguis però ha de ser més obert i sempre teníem esta tensió, no? I jo en este sentit, tot i que mos portem, jo crec que més de 10 o 12 anys, la trajectòria vital que he tingut en Josep Nadal ha sigut molt paral·lela perquè vam fer-hi amistat en aquella època i hem anat mantingut la mateixa mena de posicions polítiques. Ell sí que militant, ha estat regidor, etc. Jo no, però més o menys sempre mos hem enfrontat a la mateixa mena de dilemes i de debat, de preferim mantenir un espai obert, preferim tal, que és el que, per exemple, és un poquet una digressió, no? Però el que, per exemple, Compromís, Apego i companyia ha fet en l'espai ciutadà i obert, és a dir, que hi ha coses que van sorgir del 15M, que van sorgir de tal, i ells el que han fet és deixar espais fora del entorn partidista que funciona autònomament, pensant que és útil que el partit et pressionen des de fora. I això ve d'alguna manera ve de la tradició nostra, és a dir, entenem que és útil que el partit i la societat civil no siguin la mateixa cosa. Hi havia gent que pensava que la societat civil s'havia de convertir en partit. El que hem vist a Podemos després, diguem, no és una idea ni tan nova ni tan vella, no? Diguem. Clar, és que estàs dibuixant l'evolució, diguem, cronològica de la política valenciana, o sigui, del vostre espai en aquell moment. Diguem, les, entre cometes, pressions que teníeu per tancar un espai polític propi de l'esquerra independentista, entenc que eren les protocup que ja estaven naixent en aquest moment i el que ja s'albirava com a fusió entre la Calle i Maulets per a crear Arran, si no m'equivoque. Però és que això que estic dient jo pot ser que figa molts anys anteriors. És a dir, abans de 2007 el tema de la CUP no era gest popular. I a partir de 2007 poc. És a dir, el tema de la CUP s'ho comença a creure ella a partir de 2011. En aquell moment l'esquerra indepe, diguem, fa una aposta que té més que veure en alternativa cas, és a dir, de crear una direcció política com molt tancada de quadres i tal. El tema de que tu tingues poc del tobaix un perfil de partit, a l'ús, que té una militància i que vota, per exemple, no és una cosa que a Euskal Herria hagin adoptat fins passat 2011-2012, no? Quan tot el rotllo de Sortu i tot això. Ells en aquell moment encara és una estructura laxa que no sap ben bé què decidir i voten cada organització per separat, lo qual t'acaba generant, que també és comprensible si has de mantenir una estructura en clandestinitat, com era el seu cas, tens una estructura on no sap ben bé qui pren les decisions, i té sentit. I així, evidentment, sense un grup armat en actiu, però la lògica no era molt distinta. És a dir, la lògica era que tu tens una direcció política que no sap ben bé qui són, que són gent bastant anònima, que dirigeix de dalt a baix com funciona la cosa. De fet, el que és la CUP, tal qual, sorgeix al revés, és a dir, és gent que normalment no està superimplicat en la seva organització, digue-li Endavant, digue-li Poble Lliure, etc., MDT, que eren aleshores, com la discoteca esta de Gandia, Màquina del Tiempo, que diem nosaltres, és gent que no estava massa present a nivell nacional, la que forma CUP, i diguem, subverteix la lògica, i comença a muntar una lògica de baix a dalt. En aquell moment la CUP no estava gens de moda. Ells volien fer un partit, però volien un partit leninista, de quadres, més clàssic. I que hi havia una direcció i el debat per a ells era si havia de formar part totes les organitzacions, només algunes més que altres, si els anarco no sé què eren prou per a formar part. Els debats estaven en este contorn, no anava més allà. El que passa és que, paradoxalment, tenies una capacitat de mobilització molt més gran de la que corresponia políticament parlant, dir-li reactivament, no? Però et dic, és un debat, el que dic, inclús anterior a això. En el teu cas, el que trobem com a resposta, entenc, de baixa dalt era en moviment. Sí, però això és posterior, és a dir,
Bàsicament, jo estic... Després de l'Assemblea General, l'Assemblea Nacional de Maules de 2008, jo formo part de l'executiva, que és d'ahir, i nosaltres comencem el procés de fusió en la Callei, el document que jo apadrinava en aquell moment. Nosaltres vam plantejar que no s'havia creat una organització d'esquerra independentista, sinó que s'havia creat una organització juvenil útil que apadrinarà justament el que estava dient abans, les assemblees de joves, col·lectius juvenils existents, i que no necessàriament havia de ser independentista ni havia d'estar al servei de l'esquerra independentista, sinó que era una organització de masses útil que servirà a la joventut. Quan aquest document va perdre, i bàsicament la gent de la meva assemblea va dir que no estaven disposats a fusionar-se en la Callei per a fer una organització de joventuts d'un partit a l'ús, la meva assemblea va decidir que no tal, i jo estava a l'executiva, és a dir, jo no vaig a representar l'executiva a mi mateix, jo no tinc intenció de fer carrera aquí, i me'n vaig, i vaig seguir el CPC un parell d'anys més, en baixa intensitat, i estava acabant la carrera, però jo en aquell moment m'ho deixé perquè el meu entorn es cansa, perquè ja no veiem correspondència entre el que fem i el que propugnem i el que està fent l'organització, i diguem, per una certa coherència personal, cadascú fa el seu camí, però en aquell moment sí que hi ha una certa votació entre dos documents. Uno era una fusió pura i dura, fem unes joventuts de partit, i un altre era, jo crec, fantasiosament per la nostra banda, però després va haver diverses tentatives més, de creem un espai útil per a la joventut, que aquí són el tema de la joventut, i com crees un moviment juvenil, que si ho mires ara no està lluny de tot allò que vam pensar de joventut sin futur, de no sé què, és a dir, n'hi ha hagut com diverses tentatives. La diferència és que nosaltres teníem el múscul per a fer-ho, és a dir, i podíem reunir 30 o 40 assemblees i col·lectius tipus que podíem posar això en marxa, però no hi havia una gran cohesió ideològica. Tu tenies que adaptar-te a lo que dius a gent, que potser era més festiu, o estos de Omeruts, o no sé quantos, o Colomer, o tal, però a mi i a la gent que estava en la meva òrbita, com a mínim ens interessava molt més deixar gent que gent molt convençuda de, no? Ideològicament. Però bueno, eren dos posicions distintes, i va guanyar la que no era la meva, i per a molta gent, no en aquest moment exacte, però sí que jo diria que cap a aquest moment, entre 2009, 2011 i tal, comença un cert distanciament emocional, no? En un projecte que és molt legítim i que jo probablement, doncs, ideològicament parlant, probablement és el projecte en el que més simpatitze, però estratègicament no. I a partir d'aquí comencen altres trajectòries que, com bé dius tu, en moviment, per exemple, té més que veure en l'activisme ciutadà, en el que ja estàvem, i d'alguna manera seguim per altres vies, no? Si no, l'esquerra independentista no vol fer això, però ho farem amb la gent d'Escola Valenciana, ho farem amb gent d'altres col·lectius que sí que tinc ganes de fer, digues. Clar, per a entendre com arribeu a aquesta conclusió, òbviament hem de parlar de la mobilització de Bolonya, del CPC, és a dir, de la teua etapa en el CPC ja com a membre actiu, és a dir, 2006-2007 entraries a la universitat, 2000... Sí, però ja estava en l'institut des de 2004. Sí, però bé, en Bolonya, això, la qüestió universitària és 2006 per ubicar-se, bàsicament. Sí. Tampoc pretenc jo fer un repàs hiperespecífic. Cal entendre com se feren les mobilitzacions de Bolonya, com de transversar el foren i qui tenia el múscul per a moure això. Sí, a veure, la qüestió de Bolonya, et dia lo d'abans, perquè el tema del document de Bolonya, el primer document que hi ha sobre Bolonya és de la CPC, és de 2003. Aleshores no parlava ningú del tema. És a dir, nosaltres ja estàvem anant a congressos europeus sobre el tema de Bolonya i com anava a aplicar-se i tal, quan aquí no en parlava ningú. Aleshores era com, eres un poquet el profeta en el desert. No t'escoltava ningú, perquè ningú deia, a mi m'ha d'afectar, ah no, jo hauré acabat, que et foten. Aleshores, d'alguna manera això no fructifica fins al moment que comencen generacions que ja veuen que va afectar-li. O bé perquè estiguen en un pla d'innovació educativa, o bé perquè veuen que no acabaran la carrera ara, o bé perquè acaben de començar. Però jo, de fet, el primer gran congrés que jo recordo, el que anem nosaltres, és en Navarra, en Bacaico, que de fet la gent és curiós, que la gent que anàvem per part de Madrid, tenen Miguel Urbán, Teresa Rodríguez, Íñigo Errejón, és a dir, tota esta gent, nosaltres la coneguem ahir, la coneguem en el moviment anti-Bolonya, i tots després han sigut eurodiputats, diputats, etc. de Podemos. Pablo Iglesias no, perquè és més major. Pablo Iglesias venia més de moviment antiglobalització pur, però tots els més joves sí, a més dels que han estat en diferents sectors.
I això no és que movien, Miguel Urbán té el millor llibre sobre el tema, que era Eurouniversitat, que és un llibre de 2005, crec que era molt bo explicant aquest tema, i ahir comencem a fer contactes a nivell europeu, i entens la qüestió de la transversalitat, era superdivers, a un lloc tenies a penya del Sinn Féin en una lògica republicana, els comunistes grecs eren els que portaven allí i eren 8 faccions del Partit Comunista que no es parlaven entre ells, els alemanys eren bàsicament autònoms antifeixistes, o sigui, allí hi havia una diversitat absoluta, però veies gent, una certa unitat d'acció i la qüestió del rigor i quanta gent se ho preparava i tal, i en aquells congressos pues, escolta, tenia una, era com molt improvisat, però tenia una certa preparació i capacitat d'èxit. I nosaltres vam portar això així en un moment que el CPC tenia molt de múscul, la Universitat de València tenia 80 persones pagant quota, 2006-2007, això és una burra. És a dir, després de l'organització en altres moments n'ha tingut, què sé jo, 15, 20, com a molt, i això ha estat, i ja, no sé si paguen. En aquella època ho sé perquè jo estava, coneixia els comptes. I molta més gent com de simpatitzant, i això marca molt la capacitat que tens de fer coses, però passes molts anys predicant al desert i no fa cas ningú, i després quan són les acampades hi ha una discussió més ideològica o menys, però aprens a treballar en altres sindicats, aprens a treballar en gent que no ve d'enlloc, moltes plataformes obertes, diguem, fas molta d'esta lògica que dius tu. De fet, en moltes facultats, diguem, dic les eleccions sindicals aquelles perquè al final no se visualitzava un poc per on anaven les tendències de la gent, psicologia o moltes altres, el que tenien eren en plan assemblea de no sé què, i era gent hiper random que se presentaven en contra dels sindicats de la dreta i el Campus Jove, crec que era. Sí, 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 i a més, medicina, psicologia, que dius tu, després hi havia gent que no es presentava a les eleccions, però que eren com molt de perfil hippie, però que ben bé podies entendre't en ells, molta diversitat, però vull dir, ahir jugava una miqueta a tindre a magisteri també ben bé el mateix, era si o comunicació, si tenies prou flexibilitat, no? I aprenies un poc la flexibilitat política en aquestes coses, és a dir, què ens interessa realment? Que n'hi hagi tants de la meva marca aquí per cobrar una subvenció, perquè realment no podies fer massa. Per aquí, l'oient rarament que no ho sàpiga, les eleccions universitàries són un trunyo perquè són feudals, és a dir, no? Estàs en minoria estructural sempre perquè els professors d'en plaça tenen un 51% dels vots, punt. És a dir, si ells actuen en una lògica corporativa, estàs acabat. O sigui, vas allí, bàsicament, jo soy un claustral, li convenia, vas a ploricar. Pues, bueno, bé, està bé, no? Però si t'ha de servir per anar a l'assemblea de delegats en una certa legitimitat i a conversar a delegats de classe, que sí que són gent que ben bé es mou i tal, i que molts no estan capturats per partits, al ser del CPC tenia una certa credibilitat perquè sí, eres ultraesquerra, però alhora no responies a un partit parlamentari, per tant, la gent em mirava en una altra cara. Però, bueno, nosaltres fèiem coses molt de nínxol, perquè m'entengués, fer campanya a dret, tu posaves allí a Coca Maria i Mistela per a berenar, i posaves un radiocasset de música punk en euskera, perquè la gent sabia qui eres. I la gent deixia de classe, ah, hòstia, vale, punkis. Vale. I així no és com tu tres dalt, i que la meva propensió no és guanyar, la meva propensió és cohesionar a certs sectors dels punkis perquè els progrés amables es fotran al BEA, pues, en fi, és una qüestió de nínxol. I després, més o menys, si tu sí que et trobes n'hi havia gent del BEA que era com, clarament veus que aspiraven a tindre una carrera acadèmica o política, no sé quantos, i n'hi havia gent que era molt potable políticament, és a dir, prefigurant moltes coses que s'han vist després a Compromís. En realitat, es veia, veies molt, no és que fos binari, però tal, i a contracorrent hi havia gent que era molt del PC, i després hi havia gent que era molt potable la que es podia parlar. I, bueno, en aquesta gent, pues, t'havies d'entendre, perquè, el que dius, si no, en qui t'has d'entendre? I aprens, d'alguna manera, a treballar, a confiar més en les persones que les organitzacions, molt sovint, de dir, mira, jo em fio d'esta persona, però d'esta altra no. I, no, jo vull que vinga ell o ella, perquè si no, no mos fiem d'esta reunió. I és com molts vam aprendre que és política i que es pot fer i si pots confiar en el vicerrector o en este degà o en l'altre, no, que no t'esperes que estar d'acord per a parlar. I això quan tens 20 i pocs anys és molt valuós. Sí que ho és. Llavors, per intentar ajuntar les dos vessants, al final Bologna fou un èxit pel que fa a les mobilitzacions, fou un rotund fracàs a l'hora d'evitar la implementació, entre altres coses pel que tu has dit, o sigui, vosaltres predicàveu en el desert,
I quan això se mobilitza ja estava pràcticament votat en el Parlament Europeu, vull dir que no hi havia res a fer. Sí, a veure, però és que realment és fals, que, és a dir, Bolonya existia i alhora Bolonya tenia una dificultat que el que tu esperaves com a Bolonya no existia. És a dir, era una sèrie de llei estatal que t'harmonitza a un cert marc de fer les coses. Però aquesta marc de fer les coses no necessàriament funciona igual a tot arreu. És a dir, les carreres de medicina es van excepcionar perquè es va donar la gana. Si tu tenies, volies dir, mira, això vull fer, tu hauries pogut dir, per exemple, mira, Europa t'accepta 3+2, que és on han acabat fent. Tu hauries pogut dir, no, a Espanya ja n'hi ha diplomatura i licenciatura, n'hi ha dos cicles, jo et dic que això és 3+2. Tu, dins del que és el marge polític, tu hauries pogut fer moltes coses. Grècia, per exemple, ho va fer. Nosaltres flipàvem, quan tornaves a un congrés, tu dius, bueno, nosaltres, pues mira, mos mataran a Xina, mos mataran a Xina, els grecs diuen, no, no, nosaltres anem a guanyar-ho. Els grecs ho van guanyar. Els grecs van guanyar en un govern de dretes i tal, i partits d'estos de retors ortodoxos votant que no, perquè l'educació grega té que ser d'una manera determinada, i el que fa Grècia al final és, diu, mira, la bona manera d'adaptar-me a Bolonya és esta, i existeix un marge molt ample. I això, retrospectivament, no ho vam saber veure bé, perquè tu apuntes a Bolonya, però el que es votava al Parlament Europeu no és rellevant. El que rellevant era l'adaptació que feia l'Estat, cada comunitat autònoma, i el tema és que quan és una cosa tan difusa, és difícil de lluitar, perquè tu no saps ben bé qui és el responsable. I això és... Vam explicar molt bé el què, però hi havia molts elements, la pedagogia, no sé què, no sé quantos, però al final dius, vale, vale, però per qui hem d'anar? Qui és el responsable? I això és molt difícil. I d'això també s'aprèn, eh? Però, vaja, vam perdre, sí, fins a cert punt, vam perdre també perquè no érem creïbles, és a dir, una acampada, però quan ve les vacances tot el món se'n va a casa, i deixen les tendes de campanya de Quechua allí, que és com, bueno, moviment de... Tampoc, no és que siga jo el gran partidari dels disturbis, eh? O sigui, entén-me, és com... Però la toa, com a mínim has de saber jugar el farol. I el farol és que... No, no, és que són vacances, que cada setmana no es queda ningú. Bueno, igual, i ho dic col·lectivament en primera persona al plural, és que al final tu no anaves a ser el friki, no? Però, clar, entens, no?, què passa. Sí. En qualsevol cas existeix un èxit de mobilització, una mobilització festiva, ahí estaven les quetxos, patatín, sí, patatant, sí. I d'una banda, clar, o sigui, pot ser una reflexió trista o no, no ho sé, o pot ser que l'èxit era eixe. D'una vessant, les assemblees de joves festives, se feren molts coses en aquella època i també se feren moltes altres coses, i d'altra banda, esta, no, casos com les protestes de Bolonya, que també en un marc festiu, l'èxit ixe de trobar a gent del voltant, que no tindran la línia del teu partit, però que estan en la teva òrbita, suposo que aquestes són les reflexions que cristal·litzen a l'hora de moure allò de moviment, que per cert no sé ni com va néixer això. És que això realment no ho impulsem nosaltres. Això ho impulsa bàsicament Escola Valenciana i companyia en un moment determinat que hem de pensar que estem parlant post-2007, Esquerra Unida de Compromís, després d'implicar a molta gent que ben bé no creiem en ells, en allò de Compromís pel País Valencià, es barallen a les 3 setmanes per el lloc de responsable en Televisió Valenciana entre Jambó i Amadeu Sanchis, que és com, claro, este és el nivell, no?, del que estem parlant, i com ens deceben a molta gent, i mira, jo no soc militant ni res, no aspiro a cobrar de això, però he fet campanya per vosaltres per algo, i heu fet el ridícul, i damunt sou una quadrilla trànsfuga, que després, mira, el transfugisme acaba bé, i per tant, somriure i un èxit del poble valencià, recordem el pecat original i el crim d'on ve, no? I en aquest moment molts estem decebuts. Esquerra Unida, et ven que va anar tot bé posant a gent de Comissions Obreres, com fan sempre, com, no? La idea sempre d'Esquerra Unida és agarrem a gent de Comissions Obreres i companyia, els posem i tenim que fer una obertura a la societat. I en aquell moment, pues, Acció Cultural ja està en el tema de repetidors, i no hi, de fet no hi ha encara el tema de repetidors, de proposar absolutament res que no siga el que ja dient fa 25 anys, i Escola Valenciana, en Diego Gómez d'aquell moment de la presidència, que és una actual alcalde d'Alzira, pel que no sàpiga, una persona, jo crec que en molt d'instint polític, i el seu equip, que és Gerard Fullana, Francesc Felipe, gent que ha passat per distints espais, és la que pensa que Escola Valenciana està assumint, doncs, la qüestió del fer lloc, la gira, que dius tu, la gira d'Escola Valenciana, de música en valencià. Escola Valenciana està assumint moltes coses que ben bé no li toquen, perquè és una organització educativa,
i que probablement fa falta un espai ciutadà que faça més coses, i ells, la seva interacció de diferents tipus de col·lectius, són ells els que criden a gent que coneixen personalment o no per a fer una espècie de moviment ciutadà i una temptativa, no?, d'usar una lògica més ciutadana i el que et deia, no?, més de societat civil i menys partidista. Però en aquell moment sí que es juga una miqueta a l'ambigüitat de si això va convertir-se en partit o no. El moviment té un cert èxit perquè en Esquerra Unida i el que era Bloc, Iniciativa, Verds, etc., que en el moment encara no s'atrevien a dir-se Compromís, sinó que eren una maranya, no les tenien totes de que no existira una candidatura de moviment que els furtara la pardeta. I això li va donar un cert aire a l'entitat perquè generava una expectativa. Quan ells van veure que això no anava a convertir-se en partit perquè no era l'esperit, van passar del tema i ja està. Però jo crec que, si vols comentem, crec que van marcar certes coses que eren interessants i que després s'han vist, no? En certa manera també era una dinàmica protocompromís en el sentit que, més que protocompromís, proto-15M, al final això explota i t'obliga a obrir-te a la societat. Sí, sí, i són coses que van marcar d'abans, és a dir, la qüestió de perseguir a camps, per llocs, fent-li un escratxe, no ens a casa, eh? És a dir, en el dinar del partit, en les maitines del PP en Madrid, anant en autobús. Unes corts ciutadanes davant de les corts, com qüestions de la lògica de la representació, portant a diferents moviments socials, i que és una tele d'immigrants, que no me recordo com es diuen, perquè era una gent molt maja, el que fa la retransmissió ja que no deixes en la tele. És a dir, planteja, tal, va fer una cadena humana pel tema de la fusió de Bankia. Eren coses molt xicotetes, però era un encontre molt divers de gent que venia del PSPB fins als que veníem de l'esquerra INDP o espais més punguis, que t'obligava a seure, a parlar, a veure diferents cultures polítiques, expectatives, el que ajuda a dinar junts, bufar-se, xerrar, generar relacions de societat civil, que moltes vegades són molt líquides però funcionen, perquè aquesta gent al cap d'anys et crida per una cosa, et crida per altra, uns han treballat en altres, etc. I allà va passar gent durant 2 anys, gent molt diversa, de línies molt disperses, i el que dius tu, jo crec que va marcar moltes coses que després el 15M i companyia van marcar com a prioritaris, que és la qüestió de la representació, la qüestió del paper de la ciutadania, etc. I nosaltres teníem de fer anys i tal, coses que no vam arribar a fer, d'acampar-se per l'habitatge, no sé què, jo traguera les coses que teníem allà i dius, hòstia, realment vam anticipar sense voler certes dinàmiques perquè més o menys doncs, vèiem que es feia fora, i hi ha molta gent de la que eixia d'ahir que després ha acabat en política institucional perquè eren bons quadres, lo qual també és una part del problema d'una entitat d'aquest tipus, no? Que l'expectativa personal de cadascú és bastant voluble, no? Ho deixem ahí. El moviment perquè mor? O sigui, realment no se volia donar el pas a ser un partit polític, o simplement és que al canviar l'escenari no es pot fer el pas? O... En aquell moment totes les enquestes donen a Compromís fora. És a dir, des d'ara és fàcil veure o pensar que Compromís anava a petar-ho. O que Esquerra Unida, que anava a fer-ho molt bé, Esquerra Unida que presenta en aquells eleccions a Marga Sanz. És a dir, hòstia, estem parlant de molt de carisma, no? En un tiquet electoral era com, ells venien que Marga Sanz anava a ser la llet, i era com, uf, igual li veiem les costures. I en aquell moment Mònica Oltra no era popular. Mònica Oltra era una senyora que, vale, s'havia enfrontat a camps, però que venia d'una operació de transfugisme, i no estava ben vista. No dic a nivell social ningú sabia qui era, bàsicament, però a nivell, diguem, més partidista, mediàtic i tal, no era una persona en excessiva bona premsa. Aleshores, en aquell moment es decideix, es parla, i la majoria de gent opta per no veure clar lo de partit, perquè tampoc, no ens enganyem, tampoc tenia un mimbre molt sòlid per fer-ho. Érem un grup de gent de motivats fent-ho en 2 duros, posant diners de la butxaca. Pues fas el que pots fer, però vull dir, allò no dona per a fer una superestructura, una candidatura, omplir llistes, pues, perquè d'alguna manera, primera expectativa personal, i segona pots veure, pues, molt del que li ha passat a Podemos, de dir, bueno, què, jo vaig a les autonòmiques, però els municipals no, però com ho faig, quina capacitat tinc, això excedia les possibilitats del col·lectiu. I al final molta gent decideix fer individualment el pas, siga presentant-se al seu poble, siga presentant-se... O sigui, són passos molt progressius, els que porten a la gent
a fer la seva via individual, ja dic, la majoria en Compromís, algun cas també en Esquerra Unida, en un altre cas en el Partit Socialista, o candidatures de tipus local, però bàsicament això es desmunta perquè n'hi ha gent que decideix fer el seu camí en política institucional i els que mos quedem fora pues, som els punquis. I els punquis, pues, al final hi ha un punt de radicalitat que veus que ningú està seguint i dius, pues, mira, anem a una casa, van arribar les eleccions de 2011 i cago lo seu. Aleshores va arribar el 15M i el cicle va canviar. El teu gran paper a les eleccions del 2011 és el naixement de la paella russa. Bueno, gran paper, és molt dir. Bé, estàveu tu, Guillermo i Andrés. Sí, sí, estàvem Guillermo, Andrés i jo, escrivint en pseudònim llavors, després. I el que vam fer un poc era donar-nos a conèixer tres que fiquéssim un pseudònim per a molta gent, és a dir, molta gent, 10 o 12 més, si escrivim pseudònim no haguem de donar el seu, perquè la gent que treballava en sector sanitari, en editorial, dins de partits i tal, i tenien una certa capacitat de rajar en coneixement de causa, i això ens donava un aire, no?, determinat. El tema, a casa d'Eixos de 2011 va estar bé, vam aconseguir una certa notorietat per una manera de parlar de política una miqueta més desenfadada, jo crec que una miqueta més desenfadada, més creativa, més crítica sobretot en com havia fet les coses l'oposició, que tenia i té un discurs molt complaent l'esquerra sobre ella mateixa, i en aquell moment, a veure, que es presentava Joan Calabuig i Jorge Alarte, és que també és que era molt fàcil, no?, disparar això, però no ho feia ningú. Tot el món es ria en veu baixa de que Marga Sanz era un robot i de que estos que feia Alarte i que feia Calabuig i no sé quantos, de fet una idea màgica de Guillermo va ser inventar-se com a acudit que Calabuig tenia un manual de ser candidat. I tenia un manual, que li havia llegit un manual i li havien dit, dale, llegit un manual i tira-li. I de fet això va circular, que n'hi havia gent que li preguntava a Calabuix pel seu manual, que quin s'havia llegit, perquè era un hype a xicoteta escala, però hype suficient per a que et cride gent dels partits per a intentar parlar amb tu i demanar-te parer de si s'ha de presentar a les eleccions o coses d'aquest estil que dius, no aguantes res, que som uns friquis en un bloc. Vull dir, era un friquis en un bloc, val, després ja s'ha vist, o sigui, una volta ja vos hem desvirtualitzat, hem vist que dins del friquisme hi ha nivells i hi ha categories de friquis, però clar, és que també fa molt divertit per això, perquè al final la pàgina definitiva sí existia, però no estem parlant de ningun lloc que fos un referent de masses en internet, ni molt menys, i això era un subbloc d'un subbloc, sí. I éreu tres, ho llanceu. Jo crec que en el moment just, i tu has explicat que era el moment just, o sigui, tu miraves les candidatures i ningú no il·lusionava. De les tres que hi havia, Compromís arribar a il·lusionar a gent, però quasi de rebot i perquè estava Ribó. Vull dir, bueno, sí, Oltra ja s'havia consolidat, però aquest compromís, vist en perspectiva, estèticament era molt pitjor que el d'ara. O sigui, donava molts més dubtes que l'actual. A veure, Compromís es salva l'última setmana perquè els vídeos de Mònica Oltra comencen a circular per les campanyes del 15M i es fan virals. És a dir, en aquest moment, és quan Compromís estava per baix del 5% en totes les enquestes, fins a la setmana última, que el 15M fa viral un parell de vídeos de Mònica Oltra, i a més ho diuen les enquestes d'aquesta època, que és el moment que ells superen el llindar, que igual l'haguen superat, però vull dir, ho tenien molt magre. No il·lusionaven a ningú, conforme dius tu. Pues sí, és que clar, en aquell moment, pues, us desgraciats fent-ho, però clar, genera expectativa, començava a veure les primeres tertulietes, a Levante, cridant a Levante Televisió, en l'inici de Twitter, tot això jo vos dic, jo tenia 23 anys, és a dir, que jo era un xiquillo, que sí, que portava anys en això, però tenia 23 anys, vull dir, que vegeu el nivell dels textos que podia fer jo, o que podia, pues ells sí que en tenien 30 i pico, conforme tinc jo ara, diguem, però jo, mira, el que fèiem podíem, i crec que això parla menys bé de nosaltres com malament, en general, del periodisme valencià, que també és molt autocomplaent, que en aquella època, quan van començar els casos de corrupció, tu anaves a esbirs amb polítics i coses, i van començar a estilar, i ells parlaven de l'edat d'or del periodisme polític valencià, que són dir, XD, o sigui, que vergonya, no heu destapat res, no? I després s'ha generat molt un hype, però en aquell moment ningú era crític en les candidatures, ningú era crític en res, ningú era crític en el que després s'ha vist, que si Crespo Gomar i Rafa Rubio i no sé quantos, m'estàs dient a mi que ningú sabia absolutament res de... ni d'Alfonso Grau, ni de que l'altre resulta que també sucava, no havia arribat mai a l'orella de ningú, pues, com a mínim el periodisme valencià no
excepte, diguem, Quico Arabí en el tema de Zaplana i alguna cosa concreta més que es va treure en el cas Cooperació, no... Anteriorment a això no havia tret cap gran escàndol del PP, és com el PP és dolent perquè és dolent. Oc. I vam dir, bueno, pues, a veure si riem-nos... Què és això? O sigui, li clavava canya a l'oposició, una oposició que no il·lusionava absolutament ningú. O sigui, bàsicament, això és el moment històric que pot ser a dia d'avui no s'entén, però és que en aquell moment això fa com un xoc a la gent que seguia la política valenciana. És a dir, els quatre friquis. De fet, hi havia un comentari en un dels articles de la Paella que dia, comentàveu, a la gent que seguíamos a Marina Albiol des de antes de que fuera diputada per motivos, què tal? Sí, exactament. Quatre. És a dir, quatre, no?, que sabies qui era els candidatures incipients que podien fer alguna cosa. És que el marge era molt reduït i érem, doncs, per això, un quadrís autoparòdic. És a dir, realment, la Paella Russa és un bloc autoparòdic de política valenciana, com ells tenien un de futbol i un de... És a dir, és que estava en el mateix perfil de nínxol, de tarat, normalment home... de certa edat, etc. És a dir, que no molt fem il·lusions tampoc de quanta pluralitat hi ha ahí. No, però vull dir, al final per a fer humor te fa falta un context, i si estàs fent humor a costa de Calabuig, de Alarte, de Marga Sanz, etc., el teu target és la gent que sabia qui eren ells i no els coneixien ni la gent que els votava. No, és que, a més, els polítics... És una cosa que s'ha vist en Polònia i tal, que... millora molt dràsticament el coneixement de la classe política si tu fas humor. El que passa és que diuen, no, hi ha el risc de que l'estereotipació, no? Com que la gent coneix els polítics de Polònia, perquè és el cas més paradigmàtic, no? És el de Catalunya i Polònia, els coneix per la seva paròdia, però és que és com l'espot aquell de... El vídeo dels vídeos musicals, que per a mi són del millor que fan a Polònia, aquell de Rosalía i... No sé si te'n recordes, del que hi ha Rosalía i Gabriel Rufián fent de... allò de malament que feia lentament, no? I si en ell, Joan Tardà, no sé quant, dic, home, és que a mi això em pareix una obra de comunicació política molt millor perquè tu entengues quin és el canvi d'Esquerra Republicana i arriba 10 voltes més gent que Esquerra Republicana contant de rotllos en la tele. Perquè tu entens, hòstia, entenc un icono pop, és una lletra que tal, i en un minut i pico o dos m'està, estic entenent, jiji, jaja, però sé de què va el tema. I l'humor té aquesta capacitat de tu igual estereotipes per la pròpia simplificació i que tu canvies el focus, tu ja no estàs debatint, tal, sinó en canviar el focus t'entra el missatge més fàcil, que també té riscos, per suposat. Però és el que dius tu, i era gent de la que era molt fàcil fer humor, perquè com ningú sabia qui era, doncs de Calabuig, tu dibuixes el retrat al carbonet. Perquè avui podies fer el que vulguis, perquè era tan gris, o Marga Sanz era tan gris, que clar, fes el que volies d'ells, i clar... i és fer autèntica carnisseria, pecar, tu portaves a un debat a gent del PP, recorde Verónica Marcos i coses d'aquest estil, que claro, que ja et defensaven que sí, que el PP tots tenien una feina fora de la política, o que no sé què, de fer unes coses, que et donaves compte que mai s'havien enfrontat a una audiència a qui explicar-li coses, vull dir, que és que dius, hòstia, jo recorde moderar un debat postelectoral, dic, és que esta dona... el que estic fent en ella és sadisme, perquè vull dir, la gent se li està rient en la cara, tot tinc aquí gent que li està rient cada volta que parla, i dic, a veure, pues, evidentment és una política que li tens que no sé quantos, però és que no estàs sotmès a cap mena de crítica seriosa de tal, ni s'havia fet periodisme d'investigació de un article que vaig fer jo sobre la moció de censura de Dénia, no, de 2008. Allò va ser, a més, una de les escenes més sicilianes que jo recordo, que la gent de Dénia, a la Mani, o sigui, a la producció de la Sang, tirant limonedes a la nova alcaldessa, perquè pareixia una pel·lícula de Fellini, una cosa per l'estil, es queda l'anècdota, però ningú sap per què resulta que el gerent d'urbanisme i resulta que és un constructor afín a Joan Ignasi Pla i no sé què, i el de Baleària, és a dir, que n'hi ha tota una maranya, i ahir ningú ha fet una investigació, encara Lluís que parla d'empresaris, de polítics, que jo tampoc asseguro res, jo dic, mira, aquesta correlació existeix, investiguen-ho vostès. I nosaltres vam treure el rotllo de que tenia una falsa Wikipedia, Anna Cringe, que era una historieta que va treure Guillermo en aquesta època. Jo havia fet la història principal, que la moció de censura, i ella la falsa Wikipedia, jaji, jaja, i resulta que era, no recordo com es diu, un cas d'estos de Madrid, de supercorrupció del PP, vinculat al finançament del PP, resulta que nosaltres vam veure 7 anys abans. Perquè van dir, home, no és normal que una empresa en diners públics estigui fent una falsa Wikipedia d'un polític no sé què, no sé quantos, era l'Alejandro de Pedro este, que no me recordo si, tia, campeón, no sé quin era el cas.
però ha sigut un cas sonat, que n'hi ha hagut jutjats i no sé quantos, i resulta que Esperanza Aguirre i altres també estaven en l'all. Hòstia, pues, som periodistes d'investigació bons? No, fem el que creiem que cal fer ciutadanament, esperant que algun periodista agarre el relleu. Spoiler, normalment no l'agafa ningú. Siga per empresa, siga per caràcter, pel que siga. Però crec que més que el nostre èxit, una volta més, o mèrit, crec que parla més de les mancances de societat civil a nivell del que és premsa, etc. Del que li falta a este país, en general. Sí, però és que cada volta estem pitjors, o sigui, cada buga perquè m'ho llençol. En aquest sentit no crec jo que l'espai comunicatiu valencià vagi a millorar. O... sí, no és en això, en projectes punquis com aquell. Sí, sí, és probable, però bueno, jo... Vam passar per una pulsió de que era, si mos professionalitzàvem o no, tots vam decidir seguir la carrera per a tres àmbits, però sí que vam començar aquestes col·laboracions en València Plaza, que és l'únic mitjà que es va interessar per nosaltres, i al final, d'alguna manera, hem acabat col·laborant ahir. Paradoxalment, ha estat el diari de la patronal, si li vols dir així, el que de forma més lliure ha actuat i més oportunitats ha donat per a fer coses... escriure, fer ara ràdio, etcètera, coses alternatives. És que, clar, el diari de la patronal no s'ha de preocupar sobre la publicitat, si li paguen o no. És a dir, jo, pel poc que sé, València Plaza són uns senyors que, de les seves maneres, guanyen diners. I, per tant, conforme dius tu, és a dir, tindran la seva publicitat, però, escolta, venen una revista en paper, munten esdeveniments d'empresa, tenen tal, i tenen les seves vies de finançament, i són empreses de senyors que, o senyores que guanyen, només senyors, que guanyen diners i estan a lo seu, i evidentment, no vol dir que tu no tinguis línies roges, i evidentment hi ha màxims accionistes que els cous i dius segons què, però en general, jo m'ha sentit allà més lliure que en altres mitjans. No crec, no crec. També per tancar el tema paella russa, perquè clar, al final en qualsevol projecte associatiu coneixes a gent, i una de les coses que ha nascut de la paella russa és aquell llibre que feres d'un partit super en boga i super de moda en molt de futur davant, que es dia Ciudadanos, no sé si te'n recordes. Sí, del partit. Sí, sí, ja m'ha donat prou febre, estic bé que el llibre estic allà a punt de descatalogar. De fet, este encàrrec a mi m'arriba, no eix de la paella russa, eix de Pep Campabadal, Alex Popota, que és un clàssic de la pàgina definitiva, que és un bon amic, que és una persona que a més està molt allunyada al periodisme. Ell és empresari, és de Barcelona i es dedica al comerç internacional en la Índia, és a dir, no té res que veure en el món del periodisme ciutadà, diguem. I ens arriba via Guillem Martínez, que és periodista avui en Contexto, abans en El País, i gent de l'entorn més o menys editorial i universitari de Podemos que tenia interès que s'investigara un poquet els vincles empresarials entre Ciudadanos i la patronal. Això ve a ser a 2015. I res, i Pep i jo fem una investigació, jo crec que molt d'anar per casa, de... investiguem el programa de Ciudadanos, és a dir, els seus orígens, ens preguntem d'on ve la pasta, no tenim molta atenció, però preguntem d'on ve la pasta, i contrastem el seu programa en què passa quan s'aplica el seu programa a nivell internacional, que normalment pues, produeix pobresa, això aquí no funciona, o aquesta persona que ha dit això realment es dedica a això, és a dir, el mateix, que és d'alguna manera... En compte de parlar d'opinions, contrastem en dades, mínimament, el que creiem que és l'ètica i els punts de mínim, que és com el llibre té un èxit molt relatiu, i crec que no, ara no sé quants n'en venem, però de mil i pico no passa segur, però que de tota manera crec que vam editar 5.000 exemplars, dues edicions, no ho sé, no sé la veritat no sé dir-te quants se'n vendrien en realitat. Però la veritat que va funcionar bé a nivell mediàtic, s'ha llegit, ens han entrevistat prou voltes per ell, i bàsicament perquè era un raravis, que era un llibre on intentàvem contrastar dades, i de forma molt limitada, el vam fer en 4 mesos. Però escolta, doncs va ser una editorial seriosa, a Cal ens va pagar, va anticipar diners en temps i forma, etc. Escolta, hi ha doncs, una editorial seriosa, una gent que promou seriosament, i crec que a la mesura del que van poder van fer un llibre seriós i ha tingut el seu èxit, perquè tampoc se n'han produït de més llibres crítics en general, en Ciudadanos ni en res, i després puc dir en certa modestia o no que es ve a vindre, que és tot el que ha passat. Bé, un poc és el que diu, no? Si no m'equivoque, definireu a com era transfugismo polític... No, era com... Ara no recordo quins eren els adjectius que gastàveu, però éreu prou durs. Sí, sí. O sea, que... Vendés al mejor postor o alguna cosa així, era alguna expressió així. Sí, el... Mos van obligar a posar la otra cara del neoliberalisme, perquè venia més en Madrid, però era...
Mira, ara, no, ara m'has pillat. Era, el títol que van proposar era una cosa molt més mala llet. De, que tenia que veure, de fet, la portada que van proposar, en contra de la portada comercial de Tecnocasa, en Rivera, el tipus comercial que va quedar, era una que apareixia Rivera en José Bono i Eduardo Zaplana, en el Club Siglo XXI, i era algo del, sí, algo del mejor postor, però més mala hòstia. Però no, no, m'ho van dir que inclús això els pareixia massa agressiu. I ho van posar dins en algun article. No me'n recordo de la veritat. Però sí, vull dir, va ser... Si vols voleu això, dins d'una trajectòria personal un poquet de mínim activisme, no? Del que jo crec que dir, mira, crec que els mínims com a ciutadà i com a tal és fer el que jo crec com es fan les coses i jo no em dedico a això, ni sóc periodista, ni pretenc ser periodista i respecte molt a la gent que és periodista. Crec que no s'ha de fer intrusisme laboral. Per intentar tancar el cercle, tot i que també és veritat que quan tirem d'un fil podríem estar hores, de cara a 2015, la teua última moguda, diguem, a nivell orgànic, no sé si dir-li orgànic, és allò de reiniciar amb Xàbia. Sí, a veure, però això abans i després, és a dir, jo ja en les eleccions de 2011 jo vaig tirar un cable al col·lectiu local de Compromís, que aleshores era Blocs Centristes, que començaven a ser Compromís, en les eleccions que anaven a perdre, alguna gent i jo els vam tirar un cable, i jo vaig estar tirant un cable, en aquell moment vivia al poble mig externament, mig internament, sense militar mai, perquè no, realment no he tingut massa interès en aquest perfil de vida orgànica, però sí, pues, bueno, per una certa vocació local i localista. I vam intentar fer una candidatura, quan va sorgir el Podemos, jo vaig intentar fer una miqueta de pont, pel que et dic, perquè jo coneixia pues, la gent que s'havia clavat en Podemos, Rubén Martínez Dalmau va ser professor meu i tinc amistat en ell, coneixia Rajón d'aquella època, Antonio Montiel també va ser professor meu, Miguel Urbán, és a dir, jo coneixia molta gent i jo dic, bueno, crec que puc fer una miqueta de pont i defensar en 2014-2015 que hi havia una mena de destí compartit entre Compromís i Podemos a compartir espai polític, era loco. Primer perquè Podemos no anava a pintar res i després perquè Podemos anava a arrasar i Compromís no anava a pintar res. I fins al final de 2015 no es van adonar que tenien raó, que responia al mateix espai sociològic en diferents condicionants, el qual no vol dir que hagin d'anar sempre a la mateixa llista electoral, però que correspon a un espai del canvi, com li vulguis dir. I humilment això vam intentar això i va haver resistències perquè la gent que es va clavar en Podemos de certa edat volia fer carrera pròpia i la gent que havia en Compromís no volia ajuntar-se amb gent que no foren ells, la gent que anirien al bloc vella i no volien donar pas que els jovens que s'han cregut. I certa gent van dir, mira, no tenim cap vocació de fer carrera política, si no mos volen, se us saleu. Mentre que en nostre cas no va eixir bé, n'hi ha altra gent, molt amiga nostra, a Canals, a Benissa, a altres llocs, que sí que van tenir un relatiu èxit en muntar una llista i que han tingut el seu recorregut. En resultat desigual i dispar en moltes decepcions entrant a governs, però crec que són atreviments útils, tant haver entrat, com crec que el nostre era que no es donaven les condicions, no hi havia gent per fer una llista, perquè alguns no tenien, doncs jo ja treballava més a València que allà, i a mi no em sembla honest... ser el portaveu o ser el regidor o ser no sé quantos, no estan allà, cada persona ha de veure el que fa, però va haver moltes reticències per part de pues, velles guàrdies del bloc i també velles guàrdies de Podemos que acabaven de plegar, és paradoxal, no? Però n'hi havia gent que no portava ni un any i ja tenia clar en qui no aniria mai, no? Que no, és del bloc mai, pues, bueno, pues, adeu, al final pues, Podemos, la Xàbia no té representació i Compromís seguit sense passar de dos regidors des de fa 10 anys. Cadascú les seves tries. Algú te diria que el problema del blog en Xàbia és que s'han separat de Centristes, no? Que calia continuar per allà. Bueno, però és que Centristes també va... És a dir, des de fora, jo vaig defensar que el canvi era un altre, però Centristes no tenien un problema específic. A part de que Centristes era una cosa molt específica, que era la candidatura d'alcalde d'Eduardo Monfort, que Eduardo Monfort va acabar el seu cicle i va seguir la seva vida... allí el problema no avorriré molt en política local, però al final la diferència és que Eduardo Monfort era un senyor que no té la mania de ser superagradable en tot el món perquè diu les coses com són, és a dir, si el funcionari d'ell vol que els interins vols que els faci a tots funcionaris abans d'eleccions, doncs una candidatura del PSOE o del PP et diu que sí, ja veurem, igual no ho complix, que ha sigut el que ha passat a Xàbia, i Eduardo Monfort diu no, no es pot, no, això no pensa fer-ho, no,
encara que tu sigues molt guai, les obres passaran per davant de ta casa. I això a la gent no li agrada. Pues jo, com a mínim, jo preferisc un alcalde que, encara que no sigui exactament de la meva corda ideològica, té paraula i la complix, que uno que et diu el que vols sentir, igual no ho fa. Però això va a gustos. És a dir, aleshores, crec que l'èxit de bloc centrista tenia més a veure en elements no polítics com la conservació de lo propi, la paraula, etc., més que en un gran deixar ideològic. El problema no era centristes en si, sinó més un element generacional, que crec que ha passat a tres llocs, també. És a dir, el problema que ha tingut Compromís a Dénia, sense existir centristes, és molt semblant. Que és que la vella guàrdia no se'n va ni a Guarràs. I quan dic Benissa, i dic... És a dir, hi ha molts pobles, moltes ciutats valencianes, on el problema de relleus és claríssim, i n'hi ha una generació que creu que s'ha guanyat seguir ahí, que li queden anys de corda. I pot ser que s'ha guanyat, jo ja no entro a discutir-ho, però cal plantejar-se en quines candidatures municipals, ja no dic a Espanya o al País Valencià, sinó arreu del món, general, quan, si no n'hi ha un relleu generacional de cares, de projecte, però les coses no van cara a l'aire, però n'hi ha alguna gent que vol ser ells l'excepció, perquè es veu que ho valen, doncs, 8 carrils, per mi, ja el temps es posa al seu lloc. I estem fora de temps, però també per treure un poc d'anècdota, crec que recordar d'aquella campanya del, no sé si era el 14 o del 15, que se feu també conya d'internet la furgoneta de Podem, que si no m'equivoco era bàsicament una furgoneta, no sé si era teu o d'aquí, però que anaven en furgona per les comarques. No, jo no, en aquella època jo vaig ajudar al tema de cercles quan començaven, però el meu amic Ferran Martínez sí que va portar la furgona, i jo l'he acompanyat a ella per Pablo Iglesias a l'estació en la furgona, però no era... No me recordo de qui era la furgona, però sí, va ser... Pues mira, van fer una campanya absolutament pedestre. En aquell moment, jo recorde, va haver molt de menyspreu per part de la gent del bloc de Compromís a Podemos, i jo recorde l'anècdota perquè jo, la nit electoral de 2014, aquestes coses fotudes de tindre molta memòria, és que la tens no perquè vulguis o prestes molta atenció al cos, sinó perquè te'n recordes. Jo recordo la nit electoral, després d'unes setmanes i mesos de menyspreu, quan ells van treure 5 eurodiputats i Compromís va treure un, una certa gent de Compromís, que no nomenaré, però que destacaven, van destacar per una certa astúcia, ells van acostar a la nit electoral de Podem, que era en un bar del Cedre, en la plaça del Cedre, a veure estos qui eren i com s'acostaven a ells. Jo recordo quan em van veure allí, van dir, hòstia, este mos coneix, mos han pillat. I vull dir, recorde l'escena i el que em vaig riure, dir, mira, feu el que vos dona la gana, però és com dir, bueno, jo pues, tenen els meus amics allí, pues, avant. Però recorde que va ser d'un menyspreu total fins a la nit electoral que van dir, ah, ja haurem de pactar i parlar. I dues setmanes abans estaven dient, això no arribarà, no els seran mai un cap pel rabo. Pues sempre n'hi ha qui té més perspicàcia que altres, jo què sé. Bé, diferents casos de perspicàcia, pot ser una excusa com qualsevol altra per deixar l'entrevista. Sí, Quico, moltíssimes gràcies per haver vingut i ja saps que tens la porta oberta per tornar sempre que vulguis. A tu per la rebuda. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.